que no hem de fer sorteig, ets la primera i llegeixes la número 1. Vols aquí? Vols allà? Li agrada molt. L'Àlvaro viu en un 5è pis molt petit. Només té un menjador, una cuina, un bany i una habitació. Però per a ell sol ja en té prou. El pis ja estava amoblat, com tots els altres de l'edifici, i no ha hagut de comprar els mobles. Només s'ha comprat un televisor per no sentir-se tan sol. Quan vingui la seva família de l'Uruguai, ja buscarà un pis més gran. Avui, com cada dia emplegada a la feina, l'Àlvaro se'n va cap a casa. Està molt cansat. Quan arriba a l'entrada, veu un rètol a l'ascensor. No funciona. Moltes gràcies. Un aplaudiment. Amb l'emoció m'he descuidat d'explicar-vos una mica què llegia l'Andrea.